Llavors ens preguntem, el sistema agroalimentari de la Universitat de València és un sistema agroalimentari alternatiu o realment està dins del sistema agroalimentari globalitzat? Doncs val a dir que està dins del sistema agroalimentari globalitzat, ja que els aliments que s'ofereixen a la universitat, a les màquines vending, com la majoria d'aliments que trobem a les cafeteries, en els menús, en els entrepans, que mengem cada dia, provenen d'aliments que venen d'altres països, que tenen molt de quilometratge, no són aliments locals, no són aliments generalment sostenibles, ni tampoc són aliments de temporada. D'acord? A més, són aliments que també venen amb molt d'empaquetatge, per tant hi ha molts usos de plàstic, botelles de plàstic, i també tenim el problema del desaprofitament alimentari, és a dir, que part d'aquests aliments al final del dia es llencen perquè no es poden reutilitzar, d'acord? Llavors, nosaltres què demanem o què pensem que és necessari per a millorar el sistema agroalimentari de la Universitat de València, que no és un tema només de la UB, sinó que és un tema de la gran majoria de les universitats de l'estat espanyol, és que es millorin, per exemple, els menús de les cafeteries perquè siguin menús que es basin en aliments locals, de l'Horta de València, amb aliments que siguin de temporada, que puguem menjar, que els menús estiguin basats en la temporalitat dels aliments, amb l'estacionalitat, perquè estem desconnectats de com funciona l'agricultura. També volem que siguin, dins el possible, aliments ecològics, que són aquells que contribueixen a no seguir contaminant el sòl, d'acord? I per tant que la universitat pugui fer canvis perquè aquella oferta alimentària sigui una oferta cada cop més propera a un sistema alimentari més localitzat, més territorial, més sostenible i que pugui també afavorir, per exemple, l'agroecologia. En els menús, també una manera de millorar aquests menús perquè també siguin sostenibles i saludables és, per exemple, reduir la proteïna animal, que està molt present en els menús universitaris, i afavorir els llegums, que és una proteïna vegetal d'alta qualitat, d'acord? I que fa que aquests menús encara siguin més també saludables, i contribuïm a reduir els gasos d'efecte hivernacle que provoca el que seria la ramaderia, especialment la ramaderia extensiva. Per tant, estem demanant una compra pública alimentària més justa i més sostenible. I la compra pública alimentària és tota aquella compra d'aliments que fan les administracions públiques, com en aquest cas la universitat, com fan també les escoles i també els hospitals públics. Una altra alternativa que podem fer com a alumnes, com a estudiants de la Universitat de València, també els que són els professors, el personal administratiu, és comprar a l'oferta alternativa de la Universitat de València, que també té una oferta alternativa alimentària. Aquesta són els mercats de venda directa. Tenim el mercat agroecològic, que està en el campus de l'Avinguda de Blasco Ibáñez, i també tenim el mercat de proximitat i sostenibilitat, que està dins del campus de Burjassot Paterna. I amb això contribuïm a comprar aliments locals, perquè són aliments majoritàriament de l'Horta de València. D'acord? I també ens podem fer de la cistella responsable, que és una cistella de repartiment d'aliments de l'Horta de València, també d'oli i altres productes d'alimentació. La cistella la podem demanar per la seva pròpia pàgina web i la rebrem en el nostre despatx si som un professor o som personal laboral, o també la podem rebre a la Biblioteca d'Educació de Tarongers i a la tenda de la Universitat de València. Una altra manera que podem contribuir a millorar el sistema agroalimentari de la Universitat de València és amb l'organització col·lectiva. D'acord? Podem demanar a la Universitat de València que prengui més mesures per a millorar la sostenibilitat de la universitat i, en part, millorar la pròpia sostenibilitat alimentària, és a dir, millorar aquells menús, donar impuls als mercats universitaris, donar impuls també a la cistella i totes altres accions que creiem que puguin millorar la sostenibilitat de la Universitat de València. Què hem de pensar quan, per exemple, anem a accedir a l'alimentació dins de la universitat? Què fem quan ens ve de gust un snack? Anem a la màquina, ens portem fruita de casa,
a la màquina que ens trobem? Doncs ens trobem aliments processats, KitKats, begudes ensucrades. Trobem molts aliments que realment no són sostenibles. Què podem demanar a la universitat en aquest cas? Que, per exemple, doni accés a fruita de temporada, que doni accés, si pot ser, també a fruita ecològica i fruita de la pròpia Horta de València que rodeja la universitat. I quan ja tenim més gana i volem esmorzar o dinar al campus, normalment ens portem un tàper o anem a la cafeteria de la universitat i també ens trobem amb menús que no són tampoc sostenibles i poc saludables. Què podem fer? Doncs també podem demanar a la universitat perquè en els plecs de contractació, que és on s'estableix com han de ser els menús de les cafeteries que formen part de la universitat, doncs tinguin aliments més saludables, més verdures, més fruita i que també siguin locals i sobretot que siguin de temporada. I si també volem aprofitar i planificar la compra un cop sortim de classe, podem pensar en consumir en els mercats de la Universitat de València i també podem consumir de la cistella responsable. Hola, soy Jaume, facilitador de Janus, y lo que vamos a enseñaros en estos vídeos es cómo abordar este tema tan complejo, ¿no? Y este problema. Desde la empatía con el propio sistema, la definición de un problema, la ideación y la validación de esa idea. Así que ven con nosotros y aprende a abordar estos problemas.